mira, mami, una altra vegada. Pues avui, aquí, en el canal, venim a veure a una altra banda juvenil. La banda municipal d'Alcanar. Que van de blau, de blau. Abrázame, que todo mi mundo eres tú. Assaig, estan assajant. Ah? A veure, tres notes, tres. Una, dos, tres. Però és que això té una tècnica, si fas així no t'entrarà. No? Com t'has d'entrar? Mira, el que entrarà tot, va. I... Quants anys tens? 15? Pasqual. És el director de l'escola o de la banda juvenil? De la banda municipal del Canal. I de la juvenil o de l'escola? De la juvenil, de l'escola, de la banda municipal. Molt bé. Quan és la primera vegada que participareu? No, nosaltres, pues, no tinc la memòria, però crec que fa que anem en posta, pues, deu fer almenys 15 anys. Que van sempre. Molt bé. No feia mai cap any. Ostres, meravellós. Ah, per què era especial? El centenari de la fila. Fan 100 anys. Quina fila? Aquesta és bona. La primera fila. Enguany és el centenari de la Unió Filharmònica d'Amposta. Molt bé. 100 anys. 100 anys. Doncs nosaltres, la banda municipal, l'any 2019 farem el 175 aniversari. Som la banda més antiga de les Terres de l'Ebre, no? No, no, de tota Catalunya. De tota Catalunya? Del món mundial. Sí.